Passant ja al cas succeït, Son Moix, la victòria del Mallorca contra el Lleida 3-2, gairebé dos mesos després, el Mallorca s'ha retrobat amb el triomf i ho feia en un dia important, perquè avui han sortit al terreny de joc els futbolistes del Mallorca amb el Villarreal a 3 punts. I sortia amb un 11 inicial que de qualque manera se veia sobretot supeditat en aquesta baixa de darrera hora del Donald, que veurem avui amb crosses, però sí que es veurà que en bandes amb Álvaro Bustos, per l'altra banda Aridai, i en punta, acompanyat d'Àlex López, un Lago Júnior que a poc sembla que va agafant forma. El que passa és que se sorprenia sobretot aquell Lleida que ha tornat a sortir molt bé a l'inici. Se rompen, com se poden rompre els partits. Pilota aturada, ja ha estat Marc Pedraza, que avui sembla que després de la no titularitat de les darreres jornades li ha servit per tenir aquest puntet, el manco de xispa, que a més ha tingut la sort de marcar. El seu primer gol, Marc Pedraza, en seguiment del Mallorca, en el minut 9 per obrir la llauna, que ho necessitava el Mallorca. Sí, havia anat molt bé, perquè a partir d'aquí sí que és ver que el Lleida ha apretat moltíssim, ha tingut una sèrie d'oportunitats molt clares per empatar el partit. Està claríssim que havia de rompre aquesta dinàmica del Mallorca, l'ha rompuda i passava moltíssima pena en el final, com després veurem. I fixa't el que ha arribat després dels gols, han estat arribades del Lleida, veiem Jorge Félix i aquesta també de Manu Molina, amb un bon Manolo Reina, de Juan Tortuño i primer. Hi ha hagut aquesta, efectivament, les dues accions, tant la de Jorge Félix com la de Manu Molina, molt clares. Fixa't, sí, ha estat un partit tens, aquí tenim a Vicente Moreno fent callar a la banqueta del Lleida. El Lleida, Gerard Albadalejo, que també deia coses des de la línia de banda. Bé, tot des d'aquí s'ajuda moltíssim. A més, el Lleida avui pràcticament podria dir adeu a classificar-se per aquesta lligueta de play-off. Era un partit molt important. Ara està 5 punts. Llavors, Gerard, de vegades, de Gerard, a més, avui demanava en el seu, on tenia que mereixia qualque cosa més, en coses com aquesta. Mireu quina acció que desperdicia, com deia. Manu Molina. Manu Molina. Llançant a dalt, tapa molt bé la porteria, jo crec que som avui més important al llarg de la primera meitat, precisament ha estat en Reina, no en aquesta, però que ha salvat bé. I de fet l'altre en Salva Sevilla, que realment és un home que avui volia pilotes, però tenia un puntet d'impaciència a l'equip, i ell mateix s'ha fet un fart al llarg de la primera meitat de demanar tranquil·litat. Fixeu-vos en aquesta acció, era el minut 43, i Antonio Raillo veia aquesta targeta groga, que després se'n parlaria, perquè al final del partit ha estat un poc embolicat. Deixeu-me dir que aquesta falta i aquesta targeta per jo és claríssima. Molt clara. Però, alerta, comentava abans amb en Tomàs, dels pitjors habitatges que s'han pogut veure aquí, i no ho deim per les errades greus, que jo crec que no n'hi ha hagut, però sí, sobretot, al llarg de la primera meitat. No ha deixat, o ha deixat de mostrar targetes a Lleida claríssimes, i clar, avui el Puli fins i tot l'ha ovacionat pràcticament en el minut 40, perquè ha xulat la primera falta a favor. Fixeu-vos com acabava el primer temps, l'ocasió del Lleida, i el segon que començava d'aquesta manera, amb el gol de Lago Júnior, dos minuts després de la represa. Tres quarts, la passada de Salva Sevilla. Aquí està, un passe per de dins, ha trenat molt bé Aridai, Aridai està molt intel·ligent, i després la desmarcada que fa el Lago Júnior també és molt bona. Aquí li presenta la pilota totalment tot sol, mira com se creu aquí en Lago Júnior, i Aridai molt bé la toca i almenys l'ha despitjat. I no és fora de joc. No, en cap cas. Havia passat malament, i sí que és vera que comentaven, que mordeix aquesta sensació a Mallorca que amb un resultat 2-0 hagi passat tantíssima de pena, i després encara, sota 3-0, encara pràcticament han estat a punt de remuntar-li. Han estat 10 minuts complicats, després ho veurem. Clar, per demanar qualque cosa més, demanar sobretot que se pugui controlar el partit, no només amb el resultat, que avui ho ha fet, durant bastant de minuts, al final no, però sí després també amb el tema del joc. Dit això, alerta, perquè el Lleida de guanyar avui pràcticament se posava... Se podria picar. Però perfectament, i encara s'hi pot. 5 minuts després, arribava això, la gran jugada d'Álvaro Bustos, que aquell en terra es tornava a aixecar i definia d'aquesta manera per fer el 3-0. Això és un acte de fa. És a dir, un jugador que se'n va, no hi ha penal en cap cas, tots dos topen i ell s'aixeca i finalitza la jugada. És un acte de fa, de ganes, d'intensitat, de tot. I és un dels jugadors que li feia falta aquest gol. Mira, aquí veiem la repetició, se'n va per força, aquí topen tots dos, no hi ha res. S'aixeca, se recupera i després allà el posa. Aquí a la grada teníem la sensació pràcticament tot que aquest sí era un líder que quan... Al llarg de la primera volta veien que era capaç d'aniquilar el seu rival, ho feien en el moment puntual, i així ha estat. El tema ha estat després, probablement, la davallada de braços, entenent que aquest resultat era més que suficient, perquè ningú se podia pensar que podrien venir després d'aquest 3-0.
Fixeu-vos el que arribaria quan comença la celebració d'Álvaro Bustos, el seu segon gol amb el Mallorca. Minut 74, el Lleida escurçava distàncies. Gol de Juan Tortuño després d'aquest servei de corna. Era minut 74, quedava un quart d'hora. S'anticipa molt bé, li guanya la posició a tots els jugadors. Una pilota molt ben tocada de corna, s'anticipa a tots els jugadors i marca 2-1. Però ningú se pensaria que vendria després d'això. En aquest sentit, la rematada és excepcional, absolutament res a dir, jo crec que és perfecta, però no poden passar el del primer pal d'aquesta manera. És a dir, l'Àlex López ha d'assumir que en aquesta acció no li pot rematar un home i guanyar la posició tan fàcilment. Insistia el Lleida aquí, on mirava, ho provava de xilena. Està de moda. Jorge Félix no li ha sortit tan bé com a Cristiano Ronaldo, a més s'ha fet mal amb aquesta jugada exfutbolista del Lleida. Torat seguit. I 4 minuts després del primer gol, minut 78, arribava aquesta acció penal d'Antonio Raillo. Mira, aquí ets jugador molt intel·ligent. És penal, el que passa és que ets jugador molt intel·ligent, li posa el braç per damunt, veu i s'atira. Les protestes dels jugadors del Lleida que demanaven penal. És penal perquè li posa la mà per damunt. I haurien d'haver expulsat Raillo, que ja tenia una groga. Hauria d'haver estat segona groga. Bueno, no tots els penals tenen per què ser targeta groga. Ha canviat. Per tant, jo crec que no té per què haver-li tret. Sí que està molt protestada. Ara s'entén que una oportunitat clara de gol amb la senyalització d'aquest cas de... Manolo Reina, aquestes accions de les quals venim parlant en les darreres jornades, aquesta temporada al Mallorca, que es complica la vida... Que aquí no té cap tipus de culpa. L'única errada de Manolo Reina és anar a cercar la pilota perquè ell no ha de sortir. Fes una provocació del jugador del Lleida que intenta que li de treure-li la segona targeta. Jo crec que aquí hem de disculpar en Reina, a vegades li han dit que no ha de fer coses correctes, però així tot, anar a cercar la pilota quan ja t'havien tret una targeta, no tens perquè pots evitar, perquè un altre àrbitre ho mirota. I que per sort ho interpreta bé perquè l'àrbitre ho veu perfectament i entén que no hi ha hagut cap tipus d'agressió, però de vegades, efectivament, això se solventa en targetes per tothom i aquí hagués perdut Manolo Reina. I del que quedaven 10 minuts i el Lleida que posava 3-2 en el marcador, Vicente Moreno, que treia del terreny de joc Álvaro Bustos, feia entrar a James... que ha fet una molt bona jugada, aquí aquesta jugada està molt bona. Ha pogut sentenciar. En aquest cas d'aconseguir el quart. Va per velocitat. La jugada individual, que no concreta, i acaba lligant a la defensa. El Lleida és minut 88 de partit, som Moix Patia. Sí, però també s'ha de dir, Maria, que els darrers 10 minuts el Mallorca ho ha fet bé, perquè no ha passat pràcticament absolutament res. Qualque xut de lluny, però no ha creat perill. I sí que és veritat que ha tret l'experiència d'aquests jugadors. Santo Moreno ha fet un sac de nervis. I amb la baixa, no ho han comentat, de Salva Sevilla, que aquest home sí que... Esperem que no sigui greu. I els 3 punts que avui quedaven a Sant Moix, fixeu-vos en aquesta imatge, perquè quan ha xiulat el col·legiat, el primer que ha fet Vicente Moreno és anar a cercar Antonio Raillo. Sí, li ha comentat en Raillo que aquest tipus de penal li està dient que no. A més, li diuen que l'entra d'un munt d'esterrent de joc. Possiblement, ho comentàvem abans, amb un empat no li hagués dit aquestes paraules d'un munt d'esterrent de joc, però jo crec que estava avisat i ho ha fet bé, perquè és la manera que s'havia pogut complicar el partit en el Mallorca. Ho fa amb un toament molt futbolero i molt de recriminar de tu a tu, i a més perquè tenen molt bona relació, s'ha de dir, i a més li fa in situ, en calent, i perquè s'ha guanyat. I donem a escoltar precisament a Vicente Moreno, el que deia el tècnic de Mallorca després d'aquesta victòria contra el Lleida. Bueno, és una victòria important, perquè veníem de 6 jornades sense guanyar i nosaltres això ni volem ni podem permetir-nos-ho, no? I així que era important avui quedar-nos en els 3 punts. A més, sabíem la dificultat que teníem, perquè teníem enfront un bon rival que anava a dificultar. I és una pena, pareix un poc, ens agrada viure un poc en l'alambre i bueno, no? Diuen que això és un espectacle, no? I que se trata de sensacions i, pues bueno, pues això és el que han fet, no? Que això sigui un espectacle que la gent en moments determinats has de disfrutar i en altres, pues, que has de patir, no? Que Mallorca ha estat inofensiu en atac. Jo crec que nosaltres estàvem fent un molt bon partit i anàvem perdent 3-0. Això és difícil d'entendre. Que és penal i segona groga, se'n va cap a la porteria, no hi ha cap dubte, i l'àrbit no ha tingut el valor de treure la segona groga, ho entenc, ha pitat el penal, i la gent pensarà que això ja és tindre valor, però és una segona groga catedralícia, no l'ha tret. I tampoc ha tingut el valor d'amonestar Reina amb la segona groga, tampoc.